vaig fer les pràctiques aquí a Aigües de Barcelona. Destacaria que és algo molt interessant per l'alumne entrar abans a l'empresa i començar a conèixer com funciona tot, començar a veure quina és la feina real que es fa i amb l'experiència que s'agafa durant aquests mesos ja saps què és el món real de l'aigua. Aprens gairebé tot el que has de fer, surts ja rodat i és una experiència molt interessant. Acabes agafant tanta experiència que podries treballar a qualsevol altre lloc que es dediqui al mateix sector. Com que jo tinc un doble paper, soc tutor d'empresa per una part, és a dir, tutoritzo, no? Rebo els alumnes i els tutoritzo, però també soc professor d'FP Dual. És una experiència absolutament satisfactòria, des del doble punt de vista que us acabo de dir. Per una part, com a professor, el millor de tot és veure com nois i noies que arriben molts cops d'un món que no té absolutament res a veure amb l'aigua, acaben convertint-se en professionals realment que rendeixen pràcticament de manera immediata. Per l'empresa, el gran avantatge que té és que aquests alumnes, diguem que el seu període d'adaptació a la cultura d'empresa, a les formes de fer, als procediments, tot això es realitza mentre estan fent les pràctiques, de manera que el dia que aquests nois i noies tenen un contracte laboral, el seu rendiment és gairebé immediat. Aigües de Barcelona, amb aquest impuls que vol donar al cicle de formació de grau superior de l'aigua, podem dir amb molt d'orgull que 47 alumnes han passat ja a fer les pràctiques duals amb nosaltres. És a dir, a Aigües de Barcelona no ens quedem en donar la pràctica habitual d'un cicle de formació, sinó que també fem la part dual. I m'agradaria ressaltar que el 77% dels alumnes que fan la FP Dual s'han incorporat a Aigües de Barcelona com a treballadors.